Va, doncs si us sembla, bon dia a tothom, si us sembla començarem la sessió d'avui que va enmarcar la conferència de la Carme Junyent d'ahir a la Sala Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans. Ella ens va traçar, es va esbossar d'alguna manera el que era el quadre en el qual reflexionàvem i actuàvem en relació amb la diversitat i vam destacar ahir que no es tractava tant d'un col·loqui, d'una jornada exposant dades fredes i rígides sobre els fets, la realitat, etc., sinó que centràvem bàsicament aquesta jornada en les emocions, en els sentiments, és a dir, el sentiment de pertinença i la llengua. No la pertinença i la llengua, sinó el sentiment de pertinença, perquè a fi de comptes, molts d'aquests elements són qüestions individuals, subjectives, que formen part de com els individus, com les persones humanes, ens enfrontem, tractem i percebem el que és la realitat, el que és l'entorn. És en aquest sentit, és en aquesta línia, que vam convidar a tres persones que avui parlaran aquí, que són tres persones que han abordat aquesta qüestió del sentiment de pertinença. Per tant, ens parlaran des d'aquest sentiment subjectiu, ens parlaran des de la seva pròpia experiència. La meva proposta seria que, com vam fer ja també a la segona jornada, que primer ells parlaran i després obrirem el col·loqui. I mirarem, sobretot en aquest col·loqui, que no només sigui bidireccional entre el públic i els ponents, sinó també ells entre si, ells entre si, i lògicament també el públic entre si, els que hi assistiu també entre vosaltres mateixos. Mirarem al final de tot de treure unes conclusions com l'any passat i de tenir algun tipus de document que representi la síntesi de les idees que, com deia ahir en la presentació, pretenem que sigui, que vagi una mica més enllà del que és el discurs oficial, que ja ens el coneixem tots, per tant, intentem que forci una mica això que se'n diu ara les costures, les costures de la creença o de la manera com s'enfoca aquesta qüestió de la diversitat. Doncs bé, tinc el goig de presentar el Gagandip Singh, que molts de vosaltres el coneixeu, va tenir el Premi d'Òmnium Cultural, el Premi d'Òmnium Cultural, i vam llegir l'entrevista que li van fer a VilaWeb en ocasió d'això. Ens va agradar molt i ens va cridar molt l'atenció el que deia en aquesta entrevista, i aquesta és la raó bàsicament perquè vam pensar en tu a l'hora perquè ens exposessis la teva experiència. El Gagandip va néixer a la ciutat d'Amritsar l'any 1986, és informàtic, va estudiar informàtica i fa 9 anys que viu a Catalunya. Ell és representant d'això que s'anomena ara, de la professió que s'anomena ara la mediació intercultural i interlingüística. És un bon representant d'això, ha exercit de professor de català, suposo que per SICS, m'imagino, a l'Ajuntament de Badalona, ara treballa a l'Ajuntament de Barcelona fent aquesta professió. T'agraïm molt, moltíssim que hagis acceptat la nostra invitació. Té un llibre que ens presentarà, després ens presentarà, que es titula Els cinc rius de Catalunya, a Catalunya, i ell també pensa que la llengua catalana no és només un sistema d'intercanvi fred entre les persones que els permet comunicar-se, sinó que és un sentiment. Per tant, tens la paraula i moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Primer de tot, moltíssimes gràcies a la Universitat Pompeu Fabra per acollir-me. Per mi és un plaer i jo estic molt agraït a la senyora Teresa i us agraeixo molt a tots que heu vingut. No sé si coneixeu els SICS, alguns deuen conèixer, i els altres, no? Doncs avui parlarem una mica qui són SICS i també sobre la llengua catalana, d'acord?
El meu nom és el Gagandip Singhalsa, sóc el portaveu de la comunitat SIC a Catalunya. Treballo com mediador intercultural per l'Ajuntament de Barcelona i fa 9 anys que visc aquí, com ha comentat la senyora. Bé, la paraula SIC vol dir deixeble. Nosaltres, una persona encara que tingui 60 anys o 70 anys, som deixebles. Religió SIC, per això els gurus van posar nom SIC, que som alumnes. Venim aquí en aquesta vida a aprendre. Sempre estem aprenent i un SIC sempre segueix l'ensenyança del gurus i és un SIC. Bé, és a l'Índia i el Punjab, que vegeu està marcat, i nosaltres, els SICs, venim del Punjab. Punjab és una regió com Catalunya. Nosaltres, tots els SICs que venim, on vivim altres països, el nostre origen ve del Punjab. No només del SIC, sinó el sikhisme també va néixer al Punjab. Podeu entendre que els SICs som els catalans d'Índia. Bé, és una religió monoteista. Creiem en un únic Déu, que és de tots, sigui qualsevol religió, sempre penso que som germans, és com som 3 o 4 germans i tenim un pare, no? Doncs totes les religions som germans i cada un té la seva filosofia, però el nostre pare és l'únic, no? És l'univers. No té una figura, nosaltres en sikhisme creiem que és la seva creació i tenim un fer amb l'univers. El sikhisme va néixer, segurament molts de vostès saben que a Índia existeix un sistema de castes, tot això era molt trist i encara és molt trist perquè ha canviat molt però continua passant. Bé, d'aquelles raons va néixer el sikhisme. I altra cosa era un paper d'una dona. Quan una dona es quedava vídua, tenia que sacrificar-se la seva vida perquè s'havia mort el seu home. Doncs el Guru Nanak Devji, que vegeu és el primer sikh, és el fundador del sikhisme, doncs no estava d'acord amb això. Doncs ell, amb la societat, amb la gent, deia, doncs un home també ha de fer el mateix, no? Quan un home queda sense la seva dona, doncs ha de fer el mateix. I tothom deia, no, això no és correcte. Doncs ell ho deia per obrir els ulls, si una dona s'ha de sacrificar la seva vida i un home per què no? No, no volia que passi això, però era només perquè entenguin, no? Doncs la societat li semblava com, molt bé, això no pot passar. I fins i tot les dones havien mentalitzat d'una manera, ja li semblava bé això, no? Ja estaven com acceptades perquè la societat feia així i tothom no podien seguir la seva vida, no podien casar-se amb una altra. Doncs el Guru Nanak Devji estava contra tot aquest sistema de castes, tema d'igualtat i tema sobretot un paper de la dona, no? Perquè no hi ha cap diferència, un home i una dona, perquè sempre en tots els països, sota les religions, sempre parlem d'igualtat, igualtat, igualtat, però teoria sempre és molt maca, sigui d'una religió o sigui d'un país, però el tema és la pràctica, no? Bé, doncs el Guru Nanak Devji va començar molt amb aquest tema, perquè la societat, la gent, tenia una admiració cap als autoritats, als reis que hi havia, no? Doncs el Guru Nanak Devji escriu en el nostre llibre sagrat, que és el Guru Granth Sahib Ji, més endavant veurem. És el llibre sagrat com Bíblia, com Corà, podem dir, i per nosaltres és el Guru Granth Sahib Ji, que per nosaltres, pels sikhs, no és només un llibre sagrat, sinó és per nosaltres com guru vivent, guru real, d'acord? Doncs els gurus van escriure seves paraules i ells físicament no hi són amb nosaltres, però seva essència, seves paraules, continuen amb nosaltres. Doncs allà escriu, Sokyo manda akhye jit jame rajan, vol dir,
com que la societat, la gent, pareix, els autoritats, els reis, eren tan importants com si fos Déu allà, no? Doncs ell deia, si doneu tanta importància a aquestes autoritats, a aquests reis, per què critico la dona, la que dona vida a aquestes autoritats, no? Doncs perquè una dona, perquè la meva àvia és una dona, la meva mare és una dona, la meva germana és una dona, no? I, doncs, i ens dona vida i nosaltres només la critiquem, no? No li donem el seu jo. Bé, després serà el tema d'igualtat en els temples, perquè en els altres temples una dona estava prohibida entrar. Estic parlant dels fa 500 anys, d'acord? Bé, encara tant en tant sortint notícies i sorpreses, encara Índia continua, ha canviat, però encara n'hi ha coses. Bé, els X, nosaltres no tallem els cabells, deixem com Déu ens ha creat. Si nosaltres creiem en Déu, creiem en seva obra creada per ell, nosaltres no, els X no tenim cap dret d'anar contra obra creada per ell. Si confiem en ell, doncs hauríem d'acceptar com ell ens ha volgut crear. Una dona no té barba mai, no? Un home sí, doncs és la seva identificació, com ell ens ha volgut crear. Doncs nosaltres respectem com ell ens ha volgut crear. Nosaltres no volem ser més intel·ligents que ell, com és una qüestió de respectar la naturalesa, no? I per això els X no ens tallem els cabells i deixem de cap part del cos, deixem com som de manera natural. Per nosaltres el nostre cos és com un temple, no? Per nosaltres és molt important. Els cabells del nostre cos és com els arbres en aquest món, en aquesta terra, no? Tenen necessitat, perquè hem jugat molt amb la naturalesa. Doncs. És el mateix, té el mateix paper els cabells que tenen els arbres en aquesta terra. Bé, vejo que un sikh no és difícil de reconèixer. Amb el turbant, des de lluny, ja s'identifica que és un sikh. Un noi i una noia. Però també aquí en aquests països europeus el sikhisme és una religió molt desconeguda. La gent quan veu un sikh i amb el seu turbant i amb la seva barba, sobretot els homes, la gent sempre es relaciona amb l'islam. Nosaltres, doncs fins i tot quan passen coses de terrorisme, això ens afecta molt als sikhs. Nosaltres, els que som, estem més perjudicats en aquest tema. Sobretot en cas de Bin Laden, als Estats Units, quan va passar, i la molta gent amb aquesta confusió, quan veien els sikhs, el mateix dia van matar 10 sikhs als Estats Units. Per aquesta confusió que aquests que porten turban són relacionats amb Taliban o amb terrorisme. No? Però no té res a veure amb això, ni amb aquests països, ni amb aquesta filosofia, ni amb aquesta religió. Però bé, abans quan la gent em deia que tu ets musulmà, doncs jo no, jo no sóc musulmà. Però tampoc em sembla correcte dient, defensant-me que no sóc musulmà, no? Com que no sóc dolent. No? Tampoc m'agradava així, no? I perquè jo tinc amics musulmans, jo tinc moltes relacions familiars amb comunitat musulmana, però bé, i nosaltres, i aquí en aquests països, ens costa molt, però en canvi, a Canadà o a Anglaterra, allà sí que ens coneixen molt bé, però aquí costa. Però bé, com diuen, de mica en mica s'omple la pica, no? Pues, va canviant la cosa i... Bé, en el sikhisme, les normes i són per un sikh, perquè moltes vegades preguntant, i la noia també ho pot o no? Perquè les normes són per un sikh, per una ànima. Doncs és la nostra identificació. Si un noi porta turbant, la noia també. No és que la noia ha de portar i el noi vagi com vulgui, no. Però també és molt important, per nosaltres, religió no és una obligació. No ve de la família, perquè he nascut en una família religiosa i em toca ser practicant. No és així, no funciona així.
Nosaltres, per nosaltres, el psiquisme, la nostra religió, són els sentiments, és amor. És com amor d'una parella. Si no hi ha amor, no hi ha relació, no funciona relació, doncs és el mateix. Si no hi ha sentiments, no hi ha amor, no existeix la religió, perquè no cal ser milions i bilions dins de la societat, amb pocs, pensem que no haurien de ser molts, sinó pocs, però exemple dins de la societat. I doncs, en psiquisme, trobeu el noi o noia, porten els que volen, els que senten. Trobareu una parella, noia practicant i el noi no. Noi practicant, la noia no. El pare practicant, la mare no. Una germana sí, l'altra no. Bé, és cada un el que sent. No és que perquè has nascut en una família i et toca, ara tens 10 anys, ara tens 12 anys, 16 anys, toca fer els rituals de la teva religió i tu has de fer. No, no, és, no funciona així. Trobeu un psic de 70 anys i encara no es practiquen perquè no sent, perquè no ha volgut. I cada un té la seva decisió pròpia i així sigui. Perquè jo, a casa meva, jo tinc dues germanes i em sembla genial. Una porta trobant perquè ella sent i vol i l'altra va com una noia europea. Jo les estimo més que una i altra perquè em sembla molt bé que sigui així perquè amb un turbant, si tu no sents res, quin sentit de portar-t'ho, no? Això. Bé, el psiquisme, vivim amb tres pilars. Són els... Perdó. El primer és meditar, és nam japna, després el kirtkarni és treballar i el compartir és vanyakshakna. Bé, tots els sikhs, siguin practicants o no, això sí que tots els sikhs ens ensenyen des de petits, és seguim tots, no? Per mi és meditar, quan els sikhs nosaltres acostumem a llevar-nos d'hora, per exemple, a 4 del matí, o 5 del matí, o alguns molt tard, 6 del matí. A les 8 no, eh? Bé, doncs nosaltres, primera, quan despertem, doncs ens dutxem, doncs fem meditació. Per nosaltres, meditació és molt important. Per què? Jo a vegades, quan vaig a la feina o quan surto a primera hora, veig la gent, no? Tothom com va enfadat. Jo dic, què ha passat, no? No he dit res, no he fet res. Però el tema és que no estem bé, no? No estem bé amb nosaltres mateixos, no? Si vas al metro, vas pel cotxe, tothom està... Sí, no? Si xoques una mica, no. Què passa? No? Per què? Perquè no estem bé amb nosaltres mateixos. És molt important estar bé amb nosaltres mateixos per poder estar bé amb els altres. Per això en psiquisme, sempre des de petit ens ensenyen a fer meditació. El dia d'avui coneixeu molta gent, fa ioga, bé, i fan mantres, meditació, ve del psiquisme. Molta gent, perquè jo estic molt estressada, tinc estrès, ansietat, doncs molta gent està fent ara com una mica de moda, molta gent fa ioga, no? Què és ioga? És això, no? Meditar, connectar amb tu. Doncs, bé, tenim el cap i tenim una ànima, no? Doncs és molt important per nosaltres connectar amb la nostra ànima, d'acord? Doncs tanquem els ulls, fem una meditació, repetició, doncs una connexió amb la teva ànima, no? I això genera pau. I la gent busca pau fora, no? Amb un viatge, amb una sortida, no? I felicitat i pau i tranquil·litat no és externa, sinó és interna, segons nosaltres, no? Quan tu ho portes dins teu, vagis on vagis, tu ho portaràs amb teu i tu estaràs bé i transmetiràs això amb els altres. La teva vibració té molta importància, saps? Això genera molt. Doncs per això tots els sikhs, des de petit, els nens també ho fem, jo també era, ho feia. No és una cosa que, per religió, que una cosa és ser practicant, no? I l'altra cosa és com bàsic en el psiquisme, que siguin practicants o no, tots fem. I amb això, després, quan un sikh medita, després va a treballar. Per què? La gent abans, doncs, per connectar-se amb Déu, per fer meditació, anava al bosc o a muntanya. Doncs el Guru Nanak Devji, el fundador del psiquisme, deia no cal anar a un bosc. Per què?
la seva essència del Déu és dins teu, connecta amb ella. I està, no cal deixar la teva família i tu vas, fas pregàries a la muntanya i la teva família, els nens a casa. No? Doncs estan amb la teva família, cuidant la teva família, doncs és una meditació. No? Doncs un cic medita, després va a treballar. D'acord? Quan treballa i el que guanya després és, és compartir amb els altres. Bé, medita per estar bé, després treballa i el que guanya comparteix amb els altres. No? Doncs compartir amb els altres per tots els cics és molt important, perquè per nosaltres no és només la nostra responsabilitat de cuidar la nostra família, sinó també a la humanitat. Sí, és meva obligació, si jo tinc meus veïns, sigui que siguin de Marroc o catalans o d'Índia, és igual, no? Són ànimes, són les persones, no? Per la humanitat és meva obligació, si aquella família no té feina, doncs a mi no mola, ni a mi ni als altres cics, perquè des de petit ens ensenyen així, no? Ho pensem així. A mi no mola anar a un restaurant i gastar 50 euros ja, sinó el que em fa més feliç fer una compra per aquesta família, i no és molt, això no vol dir que som rics, sinó el que tenim, encara que és poca cosa, però intentem posar el nostre gra de sorra. No? Doncs això ens fa feliç, doncs, fer una compra a una família o persona que tingui necessitat. No? Doncs jo, si jo no vaig al restaurant no passarà res, però aquella família si no menja, els seus nens sí que passa. No? Doncs amb aquesta filosofia, compartir amb els altres funciona la comunitat, no? sigui a Índia o a Anglaterra o aquí a Barcelona també, després us parlaré del Gurdwara de Barcelona. Bé, com he parlat abans, és un nen sic, que molts, jo recordo quan jo anava a fer mediacions, doncs els altres nens em deien és un nen que porta una patata aquí, no? Doncs perquè no coneixien, no? I doncs jo deia, no són els cabells llargs que tenim, doncs quan són petits, doncs posem un mocador i una nena sí, no? Bé, els sics, tots els sics som vegetarians. Com he dit abans, per nosaltres respecte a la naturalesa és molt important. Per això, en el sikhisme, nosaltres respectem la filosofia de cada religió, de cada persona, però en el sikhisme, perquè, com he dit abans, per nosaltres, el nostre cos és un temple. Doncs l'hem de cuidar i estimar al màxim. Perquè nosaltres estem, a vegades, busquem estima fora, o estimem els altres i no nosaltres mateixos. No? Doncs cuidar-te a tu, estimar-te a tu mateix, no? I això és molt important. Bé, per això els sics, per nosaltres, els animals també tenen el mateix dret com nosaltres demanem drets, justícia, doncs els animals també tenen el mateix dret com nosaltres volem gaudir amb nostra família, doncs pensem que els animals també tenen el mateix dret i haurien de poder gaudir dels seus crios i amb aquesta vida, no? Per això nosaltres els sics no mengem carn, ni peix, ni ous i ni tampoc bevem alcohol. Bé, per nosaltres matar un animal i matar una persona és la mateixa violència. Estic fent la mateixa violència. Jo fa 3-4 dies veia un reportatge com tractaven els animals, no? I bé, o sigui, tractant com animals, amb els animals, però és molt dolent i molt dur veure així, no? Perquè com els estaven tractant i com mataven, doncs van fer un reportatge, era de Mèxic, doncs una vaca estava plorant, no? Doncs amb por com estaven tractant. Doncs aquesta energia, quan s'hi maten, aquesta energia no és ni positiva ni bona. Doncs nosaltres ho mengem i nosaltres, i això genera el nostre cos. Bé, aquestes coses, jo en principi quan els meus amics parlava i els no entenien això, em diu, què dius d'energia, no sé què, i ara veig que molta, a través de ioga o altres coses, molta gent va entenent
i molts joves estan sent vegetarians per evitar, perquè realment sobreviure no necessitem, menjar el carn. Recordo quan jo vaig arribar aquí i vaig arribar al metge i em deia, i si no menges carn, com vius? Dic, però ja vi, no? Som 25 milions i vivem bé i estem sa, no? Bé, però era com, com un xip que no, si no menges carn no pots viure i no necessitem, tenim moltes coses vegetarianes, proteïnes, calci i moltes coses, no fa falta. Però bé, el xic costava una mica entendre, no? Bé, com he parlat abans, sistema de castes, el psiquisme va néixer per donar igualtat, perquè ningú senti millor i altre pitjor. A Índia hi havia quatre castes, i bé, encara hi ha, continuant. No? Venim d'un país que té coses molt maques i també coses que són molt tristes. D'acord? Fins i tot que jo vaig néixer allà, i encara em costa de creure i entendre per què passa això. Però bé, és així. I els, només preguntant el teu nom, com et dius, l'altra persona sabia quina categoria tens. És de primera classe, o segona, o tercera, o quarta. D'acord? Doncs això era molt lleig, i és lleig. Doncs el Guru Nanak Devji no estava, per això va néixer el psiquisme, no estava d'acord amb això. Som ànimes, no? Som ànimes. A classe tenim amb els nostres fets, no perquè on has nascut una família pobra i ets el pitjor i has nascut una família rica i ets el millor, no és així, sinó com ets i el que fas. Això sí que té a classe, això sí que és teva casta. Doncs el deia, la humanitat és una casta i és nostra religió, la humanitat. Sigui que sigui, siguin musulmans, catòlics, cristians, blancs, negres, però què tenim? Els ossos i el carn i sang, no? Però som humans i mengem el mateix i fem el mateix, tot sigui com sigui, no? Bé, era una discriminació en vida quotidiana i era com una violència dia a dia, tenies que viure, no? I els que tenien de classe alta, les castes primeres, els sentien molt guai i els altres per guai, no? Perquè no estaven acceptats per la societat, no? Doncs anaven a escola, doncs tenien que acceptar cada dia, no? Les paraules, discriminació dia a dia de la gent, de la societat. Doncs per això som 25 milions en aquest món, però tenim el mateix cognom, tots els sics. És com Lídia García Puig, Jordi García Puig, Àlex García Puig, Maria García Puig, vol dir que és una família, no? Doncs som Gagandip Singh, Manjit Singh, Harjit Singh, Baljit Singh, doncs les noies, no? Manjit Kaur, Harjit Kaur, Baljit Kaur, doncs tots igual, no? Bé, és per què? Perquè moltes vegades gent no... És per eliminar aquest sistema de castes que existia a Índia, d'acord? Com que en el psiquisme ningú sent millor i altre pitjor pel que fa, i si no, tots som iguals. Som 25 milions, però és una família, no? Poden ser ministres i altre rentaplats, però pel seu cognom un no sent més orgullós i l'altre, perquè les feines hem de fer una o altra. Perquè funcioni el món, perquè funcioni la societat, doncs no hi ha cap feina que sigui millor o pitjor. Doncs cada un el que toca ho fa, però això no vol dir que t'han de fer sentir malament i tu sentis per teva feina o perquè ha nascut en una família, sentis com discriminat, no? Bé, per això tots els sics tenim el mateix cognom. La noia porta el seu cognom Kaur, que vol dir princesa, una noia d'una família més pobra del món, però ella sent princesa. Ningú li fa sentir malament perquè és princesa. D'acord? No era com per ego, però era per eliminar com un orgull que ningú és pitjor per que has nascut a una família pobra. No? I els nois porten cinc, vol dir xau. Bé,
En el psiquisme, la persona que ha nascut en psiquisme és un psic, és un deixeble, sempre aprèn en la vida, però n'hi ha psics que són practicants, com he dit abans per nosaltres. Religió no és una obligació, sinó perquè hem nascut en aquella família ens toca ser practicants, sinó cada un, quan sent, com podem dir, quan sent enamorat de seva religió, doncs es fa un psic practicant. D'acord? Bé, doncs els que són practicants, com que ningú està obligat, és com ningú està obligat a treure carne de conduir, no? Doncs, però quan un cop tenim, doncs sí que hem de seguir les normes, no? No saltar el semàfor vermell, no superar la velocitat, doncs, doncs així, no? Doncs perquè has decidit tu, si tu ets practicant i tu portes turbant i vols ser un psic practicant, no t'han dit teus pares, ni teu marit, ni teva germana, perquè has sigut tu mateix, doncs porta 5 cacars. Doncs el primer és cabells, com he parlat abans, tots els psics no tallem els cabells, deixem com Déu ens ha creat, sense tallar-los, i portem un turbant, que és la nostra identificació, que ens identifica com un psic. Després el kangà, una pinta de fusta que portem sota del turbant per pentinar-se. I després és la cara, que és un braçalet que portem, que per nosaltres com si fos manies, que ens recorda que amb aquestes mans no hauríem de fer coses dolentes, sinó sempre compartir, ajudar als altres, no? Que és un com senyal, no? Que sempre ens recorda el que ha de fer, no? Bé, després és el caixera, el kirpan, daga. Els sis practicants, noi o noia, els porten. Bé, aquí la gent no entén, no? Perquè si no és una religió en pau i amb tanta tranquil·litat i de compartir, perquè daga, no? Bé, no fem servir per res, no necessitem dia d'avui per res, però és un record passat quan va néixer el psiquisme, com que va néixer era contra de la societat. Perquè tot el que passava, tot el que feien, doncs el psiquisme estava contra tot el sistema de castes, fins i tot gent pobra estava contra d'això, perquè estaven ben acceptats així, no? Perquè tenien aquest xip, no? Els semblava bé. Bé, doncs els mogols, no sé si coneixeu els mogols, ens obligaven els sikhs a convertir en islam. Doncs els sikhs no acceptàvem això, perquè des del primer dia, des que va néixer el sikhisme, ens ensenyen així, religió són els sentiments, és un amor. Si tu no sents, no t'has de convertir en cap religió. Jo no puc obligar ningú que vingui al sikhisme, perquè si algú no sent, no s'ha de fer. Fins i tot no fem ni amb els sikhs mateixos. Doncs mataven molts sikhs, van estar matant molts sikhs, doncs els sikhs per la defensa pròpia en aquella època i per defensar el sikhisme feien servir arts marcials. Doncs és com un record passat, si no haguéssim defensat en aquella època, dia d'avui ni 25 milions ni 25 sikhs haurien en aquest món, no existiria el sikhisme. D'acord? Bé, després és el caixera, és el roba interior de cotó, que un sikh practicant no pot tenir relació fora de seva parella, sigui noi o noia. Això només els sikhs practicant, els sikhs batejats, podem dir. Bé, el gurdwara. El gurdwara vol dir porta de guru, casa de guru, no? Casa de Déu, que no és casa del sikh, sinó està oberta a tothom, sigui que sigui. Perquè abans que eren només podien entrar persones practicants o de mateixa religió. En psiquisme no és així. El gurdwara, el centre de culte, està obert per la humanitat. Si una persona és catòlica, cristiana, musulmana, hindú, jueu, el que sigui, no ens importa. Fins i tot una persona que no creu en Déu, doncs té el mateix dret d'anar al gurdwara. D'acord? Doncs aquesta foto que veieu és el temple daurat, el gurdwara sagrat per la comunitat sikh.
és de Ciutat Amritsar, d'on soc jo. Segurament alguns coneixeu, no sé si alguns coneixeu Temple Daurat, és molt, bastant conegut a Índia. Doncs és una foto del mateix Gurdwara, però des de dalt. I vegeu que al costat de color blau és aigua. Doncs també era perquè abans de les castes baixes no podien banyar-se a un temple, perquè fa molts anys, quan algunes persones no podien venir-se a casa, doncs podien venir-se al temple. Doncs què feien? Els que estaven de casta baixa els castigaven, que no podien venir-se allà, perquè deien que l'aigua ja no és pura ara, perquè tu has venit allà. Doncs per eliminar aquest sistema que existia, no fa falta, podem dir, una piscina espiritual, però era com en aquella època per eliminar aquest que passava, aquesta discriminació, no? Doncs que tothom té el mateix dret, som ànimes. Allà, doncs, en cada gurdwara tenim un sarovar, es diu, doncs que pugui venir-se qualsevol persona, blanca, negra, pobra, ric, sigui que sigui, no ens importa, perquè té el mateix dret. I una persona diu, jo no crec en Déu ni en res, doncs té el mateix dret, perquè és un humà, és una ànima. I té, si vegeu, té quatre entrades. Bé. Són quatre entrades. Per què quatre entrades? A veure si algú encerta. Sisplau. Com? Exactament, sí. Perquè, com que no és només pels sikhs, sinó qualsevol persona de qualsevol direcció del món, sigui del nord o del sud del món o de qualsevol país del món, aquesta entrada significa que està obert per aquella persona. I sempre, bé, aquí en foto vegeu petit, però aquestes entrades són, podem dir, tres cops més gran que aquesta aula. No tenen portes perquè no es tanca mai. Si una persona arriba a 2 de la nit o 5 de la matinada o 12 del migdia, aquella persona està benvinguda sempre, sigui que sigui, no importa. Per això, Ivan, i també era una altra raó, en aquella època hi havia quatre religions més importants a Índia, que hi havia molts problemes entre religions, i encara hi ha, no? Perquè a vegades penso, i em sap greu, perquè religió el que ens ensenya, cuidar, no? Estimar, compartir, no? Compartir l'amor amb els altres, no? I nom de religió hem cultivat molt d'odi, no? I això em sap greu, perquè la religió hauria de ser una cosa com molt, molt bonica, que ens ensenyi, no? Que almenys ser humans. I hem anat molt junt, a vegades quan veig com els problemes que n'hi ha amb religions, nom de religions, no? Penso que ser practicants o ser religiosos és altra història. És que hem anat molt junt d'humanitat, no? I això és molt important. Bé, era per això que en aquest moment hi havia molts problemes, doncs perquè ningú senti, perquè és una casa dels sikhs només, perquè per entrar un edifici a una entrada ja és suficient. Però eren quatre, una per era musulmans, altra pels cristians i altra pels hindús, i després era pels sikhs. Doncs van deixar quatre entrades, tenien dos motius, quatre direccions i després quatre religions, perquè tothom senti que és casa seva, ningú senti millor o pitjor o fora del seu lloc. Bé, el sikhisme en dia d'avui són 25 milions, a Canadà, pots veure amb el Justin Trudeau, és el ministre d'Economia de Canadà, i altre amb el president Obama, que era el cap dels militars d'Índia. Bé, aquesta foto que veieu, Harjit Singh Sajjan, és el ministre de Defensa de Canadà, a dia d'avui. Són 19 membres de Parlament i 5 ministres de Canadà són sikhs allà. I és el Jagmeet Singh, és el líder del cap del partit democràtic de Canadà. Bé, allà som, els sikhs ens sentim molt, molt acollits, no? I perquè tothom coneix qui som. I aquí la gent no coneix, no, perquè jo no, jo no,
Jo no diria del racisme, perquè racisme és altra cosa. Jo, com a experiència personal, jo no he viscut aquí racisme, perquè moltes vegades mitjans em pregunten, jo no he viscut. Jo el que he viscut i visc i continuarem vivint, no sé fins quan, és la falta de coneixement. Parlo dels sics, jo, perquè quan gent ens coneix, sou sics, el que fem, com som, doncs canvia totalment la mentalitat. Si una persona racisme continuaria el mateix, no? Però no és així. Bé, els sics a Catalunya ens van convidar al Parlament amb la presidenta. A Catalunya tenim 10 gurdwaras a total. Gurdwara és centre de culte, d'acord? Temple sic, podem dir. Doncs tenim a Reus, Hospitalet, Barcelona, és el carrer Hospital 97, si algú de vostès vulgui anar, està oberta sempre, Santa Coloma de Gramenet, Badalona, Lloret de Mar, Vic, Salt, Olot i Santa Coloma de Farners. Tenim diversos. I allà, per exemple, a de Girona, perquè la gent que és del poble que tenim, allà tots ens coneixen, que són sics, i aquí bé, perquè Barcelona és altra història, aquí hi ha molta immigració, i molta, perquè els pobles de Olot i Siliguri preguntes, coneixes els sics? I diu, sí, conec, perquè van, perquè fan processó, Santa Coloma de Farners també passa el mateix, però aquí encara hi ha molta desconeixement. Doncs aquesta foto és del làngar, del menjar, no? Doncs com he parlat abans de filosofia del psiquisme, no? Meditar, treballar i compartir. Doncs és el compartim amb els altres. Parlo del Gurdwara Temple Daurat, allà cada dia passa més de 100.000 persones, cada dia. I aquí, a Gurdwara de Barcelona, de carrer Hospital, passa cada dia 700, 800, fins i tot 900 persones cada dia. Fins i tot a vegades arriba a 1.000. Més del 80% de persones que hi van no són sics. Bé, i a nosaltres ens sembla molt bé que sigui així. Jo estaré encantat si demà vinguin 2.000 o 5.000. I moltes vegades gent no... I com ho gestioneu, com ho feu això, no? I bé, per nosaltres no és un pes, sinó és un orgull, perquè moltes famílies, moltes persones estan passant una situació econòmica molt difícil i tenen nens i almenys nosaltres, com he dit abans, no som rics i perquè donem menjar, sinó és la nostra responsabilitat, no? Cuidar la humanitat una mica. No podem fer una cosa molt gran, però el que podem, una poca cosa, doncs almenys sobreviure necessitem el menjar. Doncs sempre tenim, sigui on sigui un gurdwara, qualsevol país del món, doncs tenim un gurdwara, sempre tenim un menjador obert a tothom, sigui que sigui. Doncs en aquest gurdwara de Barcelona, si algun dia us ve de gust, esteu benvinguts. Doncs allà és a mi el que em fa feliç quan hi vaig, doncs parlo amb la gent, doncs cada un fa el que sent. No és que ara com has vingut al gurdwara i menges aquí, ara fem intercanvi, no. Vostè té dret del mateix, si vostè és una religió musulmana, una religió cristiana, catòlica, de la religió que sigui, si vostè vol fer el que senti o no fer res, o seure allà només entra i menja i surti, ja està, vostè té el mateix dret. Jo no sóc ningú per dir, què fas aquí que vens cada dia? Pues, vostè té dret de preguntar-me, tu qui ets per preguntar-me? Perquè el gurdwara i el sikhisme va néixer per això, per igualtat, perquè ningú senti discriminat, ningú senti menys i altre més. No? Vagi el president Obama, Trump, Puigdemont, el que sigui, és igual. Les autoritats queden fora de la porta. Quan entrem, som ànimes, res més. Ningú té prioritat. No sé si algú de vostès si ha estat a gurdwara, si algú ha estat o sap que és així. Bé, a la comunitat SIC, doncs, nosaltres, Plataforma Llengua, cada any fa el Premi Martí Gassuix. Doncs, aquest any ens ha tocat a nosaltres. Bé, hi havia 370 candidats i doncs, nosaltres vam ser finalistes. I jo, quan em van trucar, jo estava emocionat i plorant, no? Dic una cosa que no em podia creure, no? Perquè jo quan parlava català doncs, vaig començar com jo sentia tan,
tan estimat dins de la societat catalana, la gent, no? Com una admiració que un noi em trobant parlar català, no? Doncs volia que els altres sics també sentin el mateix, perquè llengua és molt important. Llengua trenca moltes barreres. Si jo amb una persona no puc comunicar, doncs sempre n'hi ha una barrera enmig, no? Si moltes vegades que això ens crea distància, no? I la llengua és un pont i és fonamental, no? Sigui qualsevol llengua del qualsevol país, no? I si vivim aquí, el català és una llengua que parla aquí i la gent, pues una persona que ve de fora, ha no nascut aquí, però això, jo sempre dic que el ser català no és només ve d'origen, no? Que sou vosaltres, sinó també ve dels sentiments. I jo ho visc que sí, jo sóc sic, però també sóc català. I ho sento així perquè visc dia a dia així. No? Bé, doncs jo vaig començar a fer classes perquè els altres també, bé, no tinc un nivell molt alt, però parlo una mica, però era bàsic que els altres sics també puguin aprendre català. No? Doncs feia amb les dones, amb els homes que no tenen feina, doncs almenys que aprenguin la llengua. No? Bé, doncs vam ser finalista, després sabíeu que votació popular, i de veritat quan estàvem allà a l'escenari, quan van anunciar, jo, que era un moment per mi molt emocional, molt històric, que una cosa que fins i tot ser finalista per mi era ja com que hem tocat el premi, no? I no, viure un país que no has nascut aquí, i només per la llengua, per la teva feina que has fet per la llengua, no? I doncs que t'hagin valorat, no? Això et dona molta, no sé, molta felicitat, no? I et porten més gana de fer més coses per la llengua. I això ha passat. Doncs, i ens van donar el premi, per nosaltres, per la tota la comunitat va ser un orgull, i a nivell mundial els altres dic també ho van saber, i estem com molt agraïts. I jo dic, i el dia de premi deia, no? Si el tenim el premi, no és, el mèrit no és dels sics, és mèrit és dels catalans. Per què? Jo deia només, bon dia, fins demà, hola, parles català, que guai, no? I jo sabia poca cosa, no? Pues com t'animen, no? Com t'estimen? Doncs això t'anima molt, no? Per treballar més i per fer més coses per la llengua catalana. I jo dic, és gràcies a vosaltres, no? Perquè si ens ha tocat, és gràcies als catalans i catalanes, no? Bé, i això va ser molt important per mi i és com una cosa molt important per tota la vida, no? Un record molt maco. Bé, després d'això, això que deia, quan tu te valoren, no? Quan tu fas una feina per la llengua, te valoren, doncs tens més ganes de fer més coses, no? I sents important, sents estimat, no? Sents valorat, no? Doncs vas escriure un llibre, bé, que teniu aquí, podeu veure, Els de Cinc Rius a Catalunya. Bé, el títol és, nosaltres, com que venim del Panjab, el Panjab vol dir panj, vol dir cinc, ab vol dir riu. Cinc rius, nosaltres d'on venim és la terra de cinc rius, li diem el Panjab, terra de cinc rius. Doncs, en lloc de posar Els de Panjab a Catalunya, perquè el nom origen autèntic és Cinc Rius, no? Doncs Els de Cinc Rius a Catalunya. Bé, és un llibre d'aprenentatge de català per la comunitat panjabí, que tots els gent que vivim aquí, aproximadament 12.000 panjabis, bé, alguns són sics i altres també són d'altres religions, però són panjabí, d'acord? Perquè puguin aprendre català. Doncs per mi va ser com vaig escriure, no és que sóc escriptor i sé escriure, no, res, no sé res, però aquestes pàgines o el llibre són els meus sentiments. Escrivia el que sentia, el que veia, no? El que jo, quan jo vaig arribar aquí, jo buscava, jo quan a la feina m'animaven molt, no? I doncs jo veia, no buscava algun llibre per poder aprendre català i no existia cap. Doncs vaig pensar, quan un dia,
quan jo sàpiga una mica, m'agradaria perquè els altres també puguin, no? És com ve del mateix, no? Compartir amb els altres. Compartir no és només el menjar amb la gent, sinó compartir el que ets, el que pots, no? Sempre podem compartir moltes coses. I aquest llibre no era per ni guanyar els diners, aquest llibre que van publicar a través de Plataforma per la Llengua. Jo estic molt agraït sempre a Plataforma per la Llengua perquè sempre quan una persona fa un pas per la llengua i ells t'acullen, t'abracen, no? I per nosaltres doncs, vam parlar amb ells i ho van publicar ells. Després vaig parlar amb Generalitat i per mi va ser un honor, no? El president del país faci el pròleg del meu llibre i la presidenta faci presentació del llibre, doncs que vam fer el plau de Generalitat i va ser encara més orgull per mi i per la comunitat que hagin valorat, no? Doncs vam fer una presentació allà i després cada diumenge hem estat fent diferents presentacions amb Plataforma per la Llengua perquè tots els xics de Catalunya tinguin aquest llibre i puguin aprendre català i sentir un mes d'aquí, no? Perquè la llengua trenca moltes barreres. Bé, doncs jo, quan jo vaig arribar aquí, jo només parlava, en principi no sabia, sabia una mica de Barça i no sabia res més, no? Com tothom, no? Bé, doncs jo en principi vaig començar a aprendre castellà, com tothom, i després allà mateix la meva professora era catalana, em diu Gagandip, i vam tenir molt bona relació, i em deia, si vols, Gagandip, si vols viure aquí, a Catalunya, doncs pren català, t'obrirà moltes portes, no? I jo no, en aquest moment no entenia, no? Perquè català, jo no entenia, per mi era una cosa o altra igual, però bueno, ara entenc, perquè ara s'ha canviat tota la història, però comparteixo els primers dies, no? I després jo feia castellà i també vaig començar a fer una mica de català. Però jo no tenia com... Perquè jo el que pensava que amb castellà ja estaria bé, no? I després jo buscava una feina sobre viure. Doncs va sortir una feina a una fàbrica de perfum, a un poble a Montgat, prop de Badalona. Jo visc a Badalona, soc de Badalona. I doncs allà arribo i l'encarregat que hi havia em diu, bueno, m'han contractat a través d'una agència. No era una feina que volia, però per aquest temps sí que necessitava una feina sobreviure, no? I jo arribo allà i em diu, tu treballaràs? Amb una sorpresa, no? Dic, sí. I em diu, no, aquí fa molta calor. I, bueno, dins de fàbrica. Dic, ja, però a Índia fa més calor que aquí. I em diu, No, amb el trobant no pots treballar. Dic, no, treballo amb les mans, no amb el trobant. I perquè jo no entenia perquè jo feia poc que havia arribat. Sap? Tampoc sabia... bé, molt català ni castellà. Defensava amb una mica de francès i amb una mica d'anglès i una pareja de tot amb una mica de castellà. I jo deia, no treuré el meu trobant, perquè per mi trobant és molt important. Ell deia, no, aquí no pots treballar amb això. Dic, no, pues marxo, no? Però jo això he viscut aquí, però quan jo vivia allà a Índia no sabia. Jo, quan jo vivia al Punjab, jo no sabia que el dia que... Però sempre m'havia fet il·lusió viure fora, no? Però jo no havia imaginat que enfrontaria aquesta situació, perquè meus oncles viuen a Anglaterra i Canadà. I ells sempre parlen sempre molt guai, no? Com senten allà i no? Com tenen amistat amb els seus amics o a la feina, tot, no? Els negocis que tenen. I jo no sabia que trobaria una situació així, no? I jo sortia al carrer i tothom em mirava així. Jo dic, oh my God, què està passant? No? Què he fet? Jo no entenia això, no? Però bé, també bé, després vas descobrir, no? Perquè vas entendre, perquè la gent no et coneixia i per a ells no és normal veure un senyor amb turban i amb la barba, perquè un xic la seva imatge crida atenció perquè no, quan no et coneixen, no? Bé, doncs em deia, bueno, provem a veure què tal. Dic, bé, com vostè vulgui. Doncs vaig començar a treballar amb ells i després, mentre jo estudiava mediació i el que m'interessava, jo vaig fer informàtica, però realment no sento res amb informàtica i el que em fa feliç és mediació, no? És una feina que m'omple. Bé, després estudiava mediació i
després d'uns 5-6 mesos treballant amb ells, va sortir una feina a l'Ajuntament de Badalona. I li dic, Jordi, ja no et molesto més amb el meu turbant. Em diu, ai, que Candip, no diguis això, sisplau. Dic, no, m'ha sortit, em diu, què passa? Dic, ha sortit una feina, realment el que necessitava, el que m'agradava, no? I em diu, on treballarà? Dic, Ajuntament de Badalona. Em diu, et felicito. I estava plorant, saps? Em va abraçar i estava plorant. Em diu, Candip, perdona'm per la ignorància. Li recordava els primers dies, no? Que amb el turbant no pots treballar, i després em deia que amb el turbant no marxis d'aquí, no? Saps? Em diu, amb 32 anys, millor persona que he conegut, he trobat, ha sigut tu, no? Això a mi també em va fer plorar tot això en aquest moment, no? I és encara ho porto dins meu. Bé, com he dit abans, que no són cas de racisme, sinó és de falta de coneixement, quan algú no et coneix, no? I bé, doncs català realment m'ha obert moltes portes. Després, quan vaig començar a treballar a l'Ajuntament de Badalona, va passar el mateix, no? Doncs la meva cap va presentar, no? Aquest és el que han dit, que mediador, treballarà amb vosaltres, doncs totes les noies feien així entre elles, no? I jo, bé, bueno, ara estic acostumat, però en principi a mi també em feia sentir malament, dic, no? Per què em fan així, no? Però bé, també entenc, no? Perquè ara si em poso en vostre joc, també entenc, no? Perquè si una persona d'aquí mai ha conegut una persona així, que em troben, però tot el que ha passat a nivell mundial, tema de terrorisme, tot això, saps com la gent té com por, no? Doncs també entenc, no? Que tinguin aquesta una mica de distància, que sentin una mica com... No? Bé, després, amb ella es parlava, doncs diguen, soc d'Índia, ah, ets un hindú. Dic, no, per mi em diuen, ets musulmà? Diguen, no, soc d'Índia, ah, és un hindú? Dic, no, soc hindú, soc sikh, què és un sikh? No coneixien, doncs parlant així, explicant una mica, i bé, ara què passa? Doncs aquelles que em feien així, doncs entre elles, ara em diu, que Candí, porta el turbant rosa, que m'agrada més. L'altre diu, no, t'agrada més el taronja, no? L'altre diu, no, porta el lila, no? Bé, cada dia tinc una demanda o altra, no? I això és... Però això és molt maco, no? Això em fa sentir com, no? Quan treballo, doncs gaudeixo molt, no? Perquè aquesta amistat que hem pogut crear entre tots, no? I de veritat que és molt maco. Allà sí que vaig començar a parlar català, i jo quan vaig entrar sabia poc, i doncs jo deia, buenos días, no, bon dia, saps? Jo deia, bon dia, això, saps? Bé, no és que jo entenc el sentiment, perquè el Punjab, els Punjabis, els sikhs, nosaltres tenim una llengua pròpia, una cultura, bé, doncs entenc el sentiment d'un català, no? Perquè nosaltres hem viscut el mateix, no? Doncs quina importància té llengua? Bé, doncs parlava una mica i doncs t'animaven molt, no? Doncs allà mateix practicàvem, no? Apuntava frases, practicàvem, saps, ja jutjat d'un jutjat, menja no fetge d'un petjat. Bé, va ser molt maco, no? Una feina, doncs practicàvem tot això i cada dia apreníem, no? I després, quan sortia al carrer, no? A fer compres, jo sempre recordo els moments, és que són tan macos, i són, cada dia tinc una història o altra, perquè i perquè em veuen, m'entendes? Digo, sí, t'entenc perfectament. Ui, parles català, mare meva, saps? I jo recordo una farmàcia de Badalona, i vaig anar allà a comprar medicaments, i entro, em diu, hola, buenas tardes. Dic, hola, bona tarda, volia comprar aquests medicaments. Ui, parles català. I ella va oblidar tot i va sortir allà a fer-me petons, no? I això és molt maco, no? Em diu, gràcies per parlar català. No? És que passen cada dia moltes coses, i un dia havia una altra farmàcia, era un senyor molt gran, no? Tenia com 85 anys, doncs s'ha d'agafar els números. No? Us comparteixo una mica els que visc, no? Dia a dia, i que això t'anima molt, no? Com això... acaba convertint teus sentiments. No només queda una llengua, sinó et vas sentint, perquè la gent t'estima, no? I després allà el entrava, jo em tocava, em quedaven dos números, i ell entra, jo vaig veure que soneu gran, no li facis 20 minuts, li dono, passi vostè, i em diu, no, i parles català? Dic, sí, passi vostè, perquè em queden dos números, perquè no esperi, jo m'espero, dic, jo agafo el seu número, vaig dir, i com és que parles català?
Dic bé, perquè m'agrada i amb aquestes paraules m'animen molt. Bé, em diu, no marxis, no marxis, espera'm. Bé, li va tocar de seguida perquè quedaven dos números i li vaig passar el meu número, el compra medicaments i surt fora, a la porta m'estava esperant. Doncs jo vaig tenir que esperar 15 minuts i ell m'estava esperant fora. Em diu, et felicito, noi, et felicito. M'has deixat de pedra, m'has deixat de pedra, no? I estava emocionat. I em diu, et puc abraçar, saps? I jo li vaig abraçar, no? I jo també emociono, sóc una persona molt sensible, jo també emociono en aquests moments, no? I jo vaig veure com dic, ai, com estimen la seva llengua, no? I acaba sent la meva, saps? Doncs aquestes coses, no? La gent quan parla la seva llengua te fan petons, t'abracen, donen les gràcies, no? Què vols més, no? I jo sempre dic que és l'únic país del món, perquè he viscut en molts països, parlo 7 llengües, però és l'únic país on quan tu si parles anglès, si no saps prou, et critiquen, no? Si parles francès, que també parlo, si no saps prou, doncs també et critiquen qualsevol llengua. Però és català, encara que parlis malament, sempre et feliciten, sempre et donen les gràcies, sempre molt agraïts, no? Això et porta més ganes, no? Encara estic aprenent, no? Perquè sempre m'agrada aprendre més, millorar més, perquè sempre es pot millorar, no? Com un sikh sempre aprèn, un deixeble, soc un deixeble del meu guru i també soc un deixeble de català, que també dir, m'agradaria millorar i aprendre més, no? I bé, doncs aquestes coses van animar, no? I amb aquest motiu el vas escriure al llibre, perquè com jo em sento dins de la societat catalana, no? Doncs això trenca barreres, perquè els que no ens coneixen, sí, però en català també dones molts canvis, no? La gent queda, ai, com, no? Com molt agraït. Això et dona com més confiança, et fa sentir com un familiar, com un més d'aquí, no? I jo, en la meva feina o altres jocs, em sento com, i em defenso com un català, no? I a vegades, bé, també ara, com que no parlo castellà, parlava, però em costa una mica. I recordo, van venir de Televisió Espanyola, perquè sóc el portaveu de la comunitat, i em volien entrevistar, i jo intentava, amb tot el mal cor, intentava fer-ho en castellà, però em sortien paraula en català. I els reien de mi, em diu, sembles de Girona, costi. Bé, això no vol dir que no ho vulgui, però passa que he estat, saps, vivint al meu voltant, a la feina, als amics, només en català i en català, i bé, i acabes sent català, no? Bé, res més, no vull passar l'hora, i si no podria, de meva experiència, tinc coses fins 2 hores, podem compartir, parlar, i jo, per mi és un plaer, de veritat, poder estar amb vostès, i agraeixo molt que m'hagin acollit a aquesta casa. Si algú de vostès si té algun dubte o pregunta, m'agradaria que poguéssim, en 2 o 3 minuts, podem aclarir si algú sobre mi o sobre del SICS o el que sigui, si algú té una curiositat, m'agradaria que si poguéssim parlar, si un dubte o pregunta, el que sigui. Alguna cosa? Tot clar? Perfecte. Doncs us agraeixo molt i moltíssimes gràcies. Sí, perdó. Bon dia. No és tant una pregunta, sinó una petició. Jo desconec la seva agenda, però jo treballo al Centre de Normalització Lingüística de Barcelona. A la meva delegació fem força cursos d'acolliment lingüístic, i si ens pogués facilitar el seu correu electrònic, per si alguna vegada per agenda generosament ens vol venir a visitar i fer una petita xerrada amb els nostres alumnes, doncs penso que seria molt ric. Doncs jo... I li agrairíem ben d'acord. No, jo amb la vostra direcció faig moltes coses. Més que bé, també fem una trobada amb diferents persones que no han nascut aquí, amb la vostra directora Esther Franquesa, pues, a Girona o altres. Sempre estic, sempre, bé, tinc moltes coses, feina, però part d'això també m'agrada, perquè per mi és molt important, no? Prefereixo sacrificar, deixar altres coses que fas, i quan és el moment de parlar de llengua,
llengua catalana o del SICS, perquè és el que porto dins meu, no? Doncs sempre estic encantat i faré tot possible ser-hi. Després li deixo la meva targeta i estaré encantat de venir-hi a vostès. Sisplau. Hola, bon dia. Jo només volia preguntar-te, la comunitat SIC, quin idioma parla? Parleu hindú, parleu panjabi? No, nosaltres parlem panjabi, com he dit abans. Els 25 milions? Com? Els 25 milions. Exactament, sí. Parlem, nostra llengua, tenim una llengua pròpia, panjabi, i tots els sics parlem panjabi, exactament. Sí. I ara, com que porto el meu cor, tinc panjabi i català. Molt bé. No sé si sabeu, a Canadà és la tercera llengua del país, el panjabi. Sí. Bueno, anglès, francès, i després el panjabi. Els noms dels carrers, o fins i tot a Londres, trobeu els cartells d'estació de Londres amb el panjabi. Soutal, on hi ha molta comunitat. Alguna altra cosa? I aquí, només una qüestió, eh? Sí. Després ja farem el programa. Sí, sí, sí. Hi ha el Miguel Bunca per la... Sí, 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 no, pregunti vostè, després ja... Ah. No, només una curiositat. Suposo que quan us trobeu gràcies. Els SICS de Catalunya, vosaltres parleu panjabi. Exactament. Sí, sí. Sí, exactament. Sí, sí, sí. Bé, els petits entre ells parlen català. Jo els dic, parleu català, em sembla molt bé i sabeu que jo, però el tema és que entre ells no parleu català, entre ells parleu panjabi, perquè si deixem de parlar nostra llengua, quan siguin els grans ja ajuniaran de nostres raïls, no? Doncs entre ells sempre intentem que parlin tots panjabi i quan no som entre nosaltres, sempre parlem català, sí. Gràcies. Només volia expressar-te que ens has parlat des del cor, ens has arribat al cor, perquè... Perquè són meus sentiments. És el teu sentiment. Perquè no parlo amb el cap, sinó parlo el que sento, no? I ens has omplert. I sentim, no? Crec que tots plegats que també omples aquesta sala amb aquesta llengua que parla des del cor. Però una de les coses que... m'agradaria, si pots, és que ens dediquessis unes poques paraules en panjabi per sentir la vostra llengua. Perquè si tal com parles, tal com ens has explicat què és el sikhisme, la vostra llengua ha de ser també una llengua de les que et porta emocions i que porta bondat i pau. I ens agrada, a mi m'agradaria, i no sé si crec que tots els que som aquí... que poguéssim sentir algunes paraules en la teva llengua materna. Gràcies. Doncs molt agraït per les seves paraules i agraeixo molt, no? I això també em fa feliç, no? Sentir això. Amb Plataforma per la Llengua, l'any 2015 vam fer un guia petit, GNU, vol dir benvinguts a català, GNU català, benvinguts a català. Perquè els altres panjabis també els tenen aquestes guies, si vostès volen, i està escrit en meitat en català i en panjabi. Me bot kosha, estic molt content. A Catalunya veig reque, viure aquí a Catalunya. Menui mera desh lagda, me bot kosha, acaba sent el meu país. Català no és només, perquè jo sento així, no? Només que els que d'origen són catalans, no? Sinó ve dels sentiments, i jo ho sento. I emeria pavnama, me bot kosha i tan bot per cardà. Us estimo molt. Moltes gràcies. Se sent? Hola? Potser seria ideal, no? Acabar així. Millor, no sé si estalviar-me la pregunta, però... No, si es pot. No, però m'ha interessat molt el que has dit de com poseu el sobrenom a les dones, no? Kaur, princesa era, i els homes era... Sí. Llavors, que en Panjabi era, com ho deies? Cinc. Cinc. Clar, m'ha semblat que li doneu bastanta importància al fet de posar aquests sobrenoms, no? Per no crear diferències. No? Exactament, perquè com he explicat abans, que havien els cognoms de primera classe
i després sabien com nom de segona classe i tercera classe. Doncs per eliminar aquest sistema, que ningú és de primera classe i ningú és de tercera classe, tots som iguals, és d'igualtat per la humanitat, per això tots els sics portem el mateix cognom. Clar, és que em sembla irònic que a vegades les paraules es puguin fer servir per eliminar les diferències, en canvi a vegades es puguin fer servir per sobresaltar les diferències, no? I com vosaltres potser a vegades heu patit etiquetes com terrorista o si tu personalment ho has viscut, el fet que facin servir certes paraules amb tu, que et sentis discriminat o que et sentis diferent. Bueno, no, si t'han dit alguna vegada, pel fet de posar-te una etiqueta, no? Sí. Si t'has sentit discriminat, si... Clar, això, moltes vegades, això que comentem nosaltres, aquí en aquests països hem viscut molt, per exemple, sobretot quan passen a nivell internacional aquests tags, per exemple. Poso exemple del tag, el temptat de Barcelona, no? Jo el dia següent marxava a França de vacances perquè per poder practicar francès i per viure allà, tinc un cosí allà. Doncs quan va passar això d'atemptats, jo el dia següent no tenia ni força ni ganes d'anar. Per què? Barcelona, realment, jo sempre m'ha agradat, és una ciutat preciosa, però vaig descobrir com l'estimo aquest dia, saps? Jo, quan va passar tot això, doncs jo no tenia ni ganes i estava amb el cor trencat. Jo estava allà en aquest moment, no? Jo, quan va passar d'atemptat, jo estava allà. Només entrava al metro i sento soroll i surto fora. Bé, en aquests moments, com un humà, com un sic, com una persona, patia i em va fer mal el que havia passat, jo estava en aquests moments allà, bé, el que podia fer, meditava allà, em posava, jo recordo, vaig passar quan 4 o 5 dies, passava hores i hores allà. I com que sóc molt sensible, no podia parar de plorar, no? I moltes vegades molta gent em preguntava, i si ha mort algú, teu familiar, ha passat alguna cosa? Digue, no, no és que hagi mort el meu familiar, si ha mort la humanitat, i això em dol, saps? I què passa? Jo, els sics en general, jo parlo de mi perquè el que he viscut jo, el que va passar, això em dolia, em feia mal, part d'això, reacció de la gent, els comentaris de la gent, em feien doble de mal, saps? Per haver portat turman, mira, aquests terrorismes, aquests musulmans, aquests, no sé, tot això. Doncs en aquest moment no tenia ni ganes de defensar, ni tenia ganes de dir que sóc sic, deien, és igual, perquè estava molt tocat, saps? Però això tot el que passa, per exemple, a Anglaterra o a París, no? I això, després la reacció de la gent és molt, molt diferent, no? I com distància, com por, això no ens fa sentir, no és cap orgull i no fa sentir, això fa sentir molt malament. Bé, però què podem fer? És això el que estem fent, no, avui? No? I doncs he començat a fer presentacions, vaig veure que la gent de qui no coneixia els sics, doncs vaig anar a començar als Mossos, a diferents comissàries, a centres cívics, ajuntaments, convidem a Gurdwara molts alumnes de diferents universitats, fent aquestes presentacions en diferents llocs sempre que on puc i així perquè la gent conegui qui som. No? Per exemple, a Canadà, m'expliquen meus tiets, no? Diuen que allà gent de Canadà desitgen que el seu veí sigui un sic, sap? I aquí, bé, com he dit abans, no és que sigui racisme, sinó és com por, no? Com distància, com falta de coneixement, no ens coneixen, no? Però també entenc, però hi ha gent que no sap res, doncs diu el que vol, doncs en aquest moment no pots allà crear més problemes, no? Doncs perquè acabi l'odi, perquè acabi, doncs s'ha d'acabar no amb el mateix odi, s'ha d'acabar amb l'amor, no? I a vegades la gent surt pel carrer i em diu, oye, musulmà, no sé què, no sé, morro, no sé què. Bé, doncs aquest moment dic, ell no sap res, doncs em propo, li dic, bon dia, què tal, com estàs, li dono mà, sap? I dic, jo no sóc el que vostè pensa, jo sóc un sic, no? I abans sempre, jo recordo anys abans sempre deia, no, jo no sóc musulmà, no? Com defensava. Això tampoc em feia sentir bé, no? Dic, com,
que no, els, això no vol dir que els musulmans són així, no? Perquè jo no sóc musulmà. Doncs ara no fas de, bueno, com vaig aprenent, no? Doncs, doncs defenso d'altra manera. Doncs em propo i li dic, sóc un sikh, no sóc vostè el que pensa, m'agradaria que vostè vingui a Gurdwara, conèixer, i fins i tot recordo una vegada, era un senyor, estava molt així, no? Com, i li dic, m'agradaria que vostè vingui a conèixer-nos, qui som, no? I li dic, demà fem una processó i està oberta a tothom. M'agradaria que vostè vingui per una estona. Bueno, bueno, ja veuré, no? I després, quan fèiem, estava, no sé, per casualitat o va voler venir, i li vaig ensenyar tot, i li dic, m'agradaria que vostè participi. I després li vam donar el menjar, bé, és la filosofia. I després, i ell, el senyor, ara ve a Gurdwara, sap? I em diu, estimo molt els sikhs, sou els millors, no sé què. Bé, el tema és que, per exemple, l'odi, jo sempre penso, no podem acabar amb l'odi. No? Si en aquest moment, si jo m'enfado, doncs quina diferència n'hi ha entre ells i entre jo? No? Doncs aquest moment, amb estima, amb carinyo, amb respecte, amb amor, s'ha d'acabar. I així es acaba més fàcil i així millora la convivència i situació del país. No? Com es diu gràcies en Panjabi? Mervani. Mervati. A vosaltres. Doncs res més. Per mi és un plaer, continuaria hores i hores, però els límits del temps, perquè tenim altres companys que compartiran amb vosaltres, ara farem una pausa, no? I compartiran amb vosaltres la seva experiència meravellosa que tenen, i us agraeixo molt. Sabeu que, com he dit abans, el Gurdwara Carrer Hospital 97 és casa vostra, veniu quan vulgueu. Dia 5 de novembre farem una processó, 5 de novembre, de 11 a 3. Sortirem d'allà, si algú li fa gràcia, i és molt maco, amb molts colors, molts menjar, i esteu convidats. Us agraeixo molt. Moltíssimes gràcies a senyora Teresa i Laia Vidal per fer-ho tan fàcil, per acollir-me, i a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies. Us agraeixo molt. Moltes gràcies a tu. Ara, si us sembla, com que després tornarem a tenir l'oportunitat d'obrir un col·loqui al final de les tres intervencions. Fem ara una pausa que allargarem una mica perquè ens hem allargat una mica i tornarem, si us sembla, un momentet, deixeu-me mirar la xuleta. Teníem previst de tornar-nos-hi a posar a les 10:45, però si us sembla ens hi posem a les 11. Us sembla? Doncs moltes gràcies, Gandhi.